agrair-vos a totes i tots que estigueu aquí, que heu vingut un any més, que nosaltres... Estem encantats i encantades amb aquesta convocatòria. A continuació llegirem el manifest. Enguany el llegirà l'Ignasi Millet, un actor gai que recentment ha protagonitzat l'últim documental del Ventura Pons, Ignasi M. I que l'agraïm enormement que hagi estat en tota la manifestació i que ara comenci a llegir el manifest. Hola, se'm sent? Bona tarda a tots. Fa goig veure una plaça plena mentre hi ha un pride comercial, que sempre l'esperit nostre sigui lliure i no ens compri ningú i puguem parlar des d'aquí, amb llibertat. Em sento molt feliç i content de poder llegir un manifest perquè encara queda molta feina per fer. Gràcies a tots per venir. I començaré. Fa més de 30 anys que la sida va aparèixer a les nostres vides, provocant una onada terrible de por i de discriminació contra el nostre col·lectiu. Van ser anys de malaltia, de mort, de discriminació i de marginació, de vides silenciades per l'estigma i el rebuig social i familiar. Els sectors ultraconservadors ho van aprofitar per atacar les nostres llibertats. Van ser anys d'una homofòbia i una xenofòbia terribles. On eren les institucions? Què van fer les administracions públiques? Vam ser el teixit activista, el que amb molts pocs recursos van començar a treballar en suport de les persones afectades, a oferir informació, per fer campanyes de prevenció, a promoure l'ús del preservatiu. Solidaritat i compromís van ser les paraules clau en aquelles circumstàncies dramàtiques. El llaç vermell va esdevenir el símbol de la lluita contra l'UVIH, de la consciència, del compromís a favor de les persones afectades, el símbol de la lluita per la nostra dignitat i pels nostres drets. Avui, aquí, ens cal tenir molt present aquell primer activisme contra l'UVIH, ens cal fer un reconeixement a totes les persones seropositives que van donar i que donen la cara un reconeixement i valentia per trencar l'estigma. Són més de 30 anys vivint en positiu. La lluita ens va ensenyar que és possible evitar la transmissió de l'UVIH amb l'ús del preservatiu i amb la reducció de riscos. A més, els grans avenços científics han aconseguit revertir la situació. Actualment, la sida és una malaltia crònica per qui té accés als tractaments. Malgrat tot, l'infecció de l'UVIH continua sent una malaltia sense cura i segueix expandint-se en el col·lectiu LGBTI i especialment entre els homes homosexuals i bisexuals i dones trans. És l'amenaça més gran a la nostra salut i no podem fer ni un pas enrere. Cal un profund debat entre el col·lectiu davant dels PrEP, preexposició profilàctica, i altres tecnologies de la prevenció per arribar a un consens i que no sigui motiu de divisió interna. Exigim la inversió pública necessària en la lluita contra l'UVIH i en prevenció, en sanitat, en la lluita contra l'estigma, en recerca científica. És obligació de les administracions públiques. Prou retallades! La manca de despesa destinada a la lluita contra l'UVIH significa necessàriament l'augment d'infeccions per l'UVIH. No consentirem. Assenyalem els culpables.
No permetrem que cap persona seropositiva quedi exclosa de l'atenció i el tractament sanitaris. Exigim per totes les persones l'accés als medicaments preventius i curatius necessaris. Ja n'hi ha prou d'hipocresia. Sanitat pública i universal. Reclamem un compromís absolut de les administracions amb les campanyes de foment del sexe segur, de sensibilització i de prevenció a l'UVH, així com també un compromís real amb tots els països on les persones seropositives no tenen accés als tractaments per tal de revertir aquesta situació. La lluita contra l'UVH afecta a totes les persones, a tots els àmbits de la societat. La LGBTfòbia fa precàries les nostres sexualitats. La manca de llibertats a l'hora d'exercir la sexualitat ens posa en situació de risc i ens fa més vulnerables a les ITS. El VIH és imparable. Allà on triomfa la LGBTfòbia, abolint totes les lleis discriminatòries, denunciem la falta de llibertat afectiva i sexual real. Reclamem igualtat arreu i exigim la fi de discursos d'odi, tant religiosos com polítics, socials, contra lesbianes, gais, bisexuals i persones trans. Prou de LGTI-fòbia, prou xenofòbia. Avui som aquí, a la plaça de Sant Jaume, per denunciar també la vulneració dels drets fonamentals de persones seropositives. La revelació de l'estat serològic és un delicte. Les declaracions públiques estigmatitzant i jutjant a les persones amb VIH són absolutament inadmissibles. No tolerarem la doble moral de qui fa negoci amb les nostres sexualitats mentre ens estigmatitza amb un discurs carregat de xenofòbia. Prou hipocresia, dret al propi cos, sense peatges, sense judicis i sense estigmes. En massa àmbits, l'estigma de l'UVIH, la discriminació i el rebuig continuen. També dins el col·lectiu LGBTI, solidaritat i compromís han de seguir sent les paraules clau. Cal trencar l'estigma. Hem de trencar l'estigma. Depèn de nosaltres. L'informació i la consciència són les nostres armes. L'ignorància i la por ens fan vulnerables. Eliminem els prejudicis. Informem-nos i informem. Prenguem consciència de la situació i exercim les nostres relacions afectives en plena llibertat. Visquem en positiu! La lluita contra l'UVIH és un exemple més de com encara avui l'amenaça contra la salut LGBTI és molt greu. L'exclusió de les dones lesbianes, bisexuals o sense parella de la reproducció assistida proposada per part de l'Estat ja no té cobertura sanitària a persones migrades, que en deixa fora bona part del col·lectiu LGTB i que fa dependre de xarxes clandestines i de recursos econòmics propis la parada brusca que ha sofert el sistema públic d'unitats de reassignació de gènere. La sanitat pública no pot utilitzar com a mecanisme de control. No volem diagnòstics de disfòria de gènere per iniciar el procés de resignació. Estem contra una llei de l'avortament feixista. Hem d'eliminar les intervencions quirúrgiques en els nadons intersexuals. Combatem l'exclusió d'algunes dones de la reproducció assistida i denunciem la delegació en les entitats de la lluita contra l'UVIH i alhora el seu ofec econòmic. Ens manifestem avui aquí també per una sanitat pública sense discriminacions. A més, amb l'argument fals
perdó, amb argument fal·laç de la reducció del pressupost i la crisi econòmica com a excusa, estem assistint a la mercantilització del dret fonamental a la sanitat. Privatitzacions, hospitals concertats, mútues, llistes d'espera, exclusions, copagaments, etc. Ja n'hi ha prou! Denunciem la privatització de la sanitat. Exigim el dret de la salut. Exigim una sanitat pública universal sense discriminacions. El Parlament de Catalunya està a punt d'aprovar la llei contra la LGTBI-fòbia. És una llei elaborada pel teixit associatiu que farem servir per eliminar aquestes discriminacions i per garantir un compromís real de les administracions públiques amb la lluita contra l'UVIH. Ens manifestem avui aquí també per avisar que aquesta llei és només l'inici d'un punt de partència irrenunciable, el tret de sortida d'una lluita que no s'acabarà fins a la plena consecució dels nostres drets i les nostres llibertats. Avui, 28 de juny, ens alliberem i ens apoderem de les, com a gai, com a lesbianes, gais, bisexuals, persones trans i intersex, en defensa d'una salut, d'una sanitat sense discriminacions, en defensa d'allò que és nostre! Gràcies a tots per haver vingut, gràcies a tots per fer-ho possible i gràcies a totes les entitats que han organitzat aquest magnífic acte i aquesta preciosa manifestació.